I hola, bon dia. Uf, quin episodi, Ja comença l'acció. I Tità nou, Hauria de dir Titana. Sí. I jo penso igual que l'Armin, està controlat. És que ja es veu que aquest pensa. I no ha matat a l'Armin. Vull dir, l'hauria pogut aplastar d'una manera, però no ho ha fet. Que l'ha mirat així, li ha tret la caputxa i he pensat, bueno, l'ha vist que és tan poca cosa que ni es mereix que la mati, però després diuen que és allò que estan buscant a l'Eren, saps? Però vale, si estan buscant a l'Eren poden matar tothom que no és l'Eren. Llavors, no sé, la meva teoria esbojarrada és que és la seva mare, perquè els pares de l'Armin diuen que volien anar a viatjar, saps? Sortir fora de les muralles i vés a saber què han fet a fora de les muralles. I la Titana aquesta, doncs, li agrada anar a córrer. Sí, fa footing. Més que matar, li agrada anar a córrer. I està molt ben pensat l'estratègia d'expedició, de tota la formació que tenen i de com envien senyals. Vull dir, m'ha agradat molt. O sigui, es nota que aquest anime han reflexionat molt, de com fer les coses. Vull dir, m'agrada. I el tità que li apareix a la Sasha, que va arrossegat així pel terra com un llangardaix. O sigui, que raro, no? Vull dir, aprèn a caminar. Ja ets prou grandet. Ja t'ho diré, no sé si és millor un llangardaix o una persona descoordinada corrents així com un boig. És que són ben raros, aquests titans. I molt bé l'Armin, com ha aconseguit distreure la Titana, dient que havien matat l'Eren o no sé què. No ho he entès gaire, però ha servit de distracció, En Reiner l'hem vist mort, sí, per sort no, però m'ha fet patir, I en Jan, no sé com es diu, valent, sí senyor. Molt bé. Sí, una cosa, val? No vull... O sigui, un tema que pot ser delicat o no ho sé. L'Armin és nen o nena? Saps? Vull dir, és que... O sigui, jo em pensava que era nena, però li diuen he pels subtítols. Ara, la pregunta és, i l'Eren i la Mikasa com estan? Perquè, clar, no en sabem res. Suposo que ho sabrem al proper episodi. Vinga, vagi bé.